El Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany ha acollit aquest dimecres una nova xerrada informativa del col·lectiu Marea Pensionista. Sota el títol Tota la informació sobre les pensions, el col·loqui ha estat presentat i moderat per Manuel Tórtola, membre de la Marea Pensionista de Terrassa. A la xerrada també hi ha intervingut el portaveu de la Marea Pensionista de Catalunya, Domiciano Sandoval, així com el membre del col·lectiu convidat pel Parlament Europeu per exposar el problema de les pensions a Espanya, Ramon Franquesa. Entre les principals reivindicacions tractades, el moviment associat a la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions rebutja el Pacte de Toledo i reclama deixar sense efecte les reformes laborals i de pensions posteriors a l'any 2010. A més, el col·lectiu també reivindica que les pensions quedin contemplades dins dels pressupostos generals de l'Estat com una despesa més, així com reimplantar la jubilació als 65 anys i recuperar el model de revalorització de les pensions en relació amb l'IPC real. Inicialment, la xerrada celebrada al barri de la Maurina havia de comptar amb la presència de Jordi Ballar com a presentador i moderador. Tanmateix, l'exalcalde de Terrassa va acabar declinant la invitació, al·legant que havia rebut pressions externes que podrien haver perjudicat la celebració de l'acte.